aquí que ens anem a fer una rua amb els nens, amb els alumnes de la Colombina, i ja us farem aquí una mica de videoblog. Portem, mira, posa el carro amb tots els malabars i us anirem explicant com va el dia. Apa, adéu. Això ho hem de trobar, perquè aquí una d'això, a més, ens està plovent ara, saps què vull dir? Pues res. A veure si farem a la rua més curta de tota la història. Anar i tornar. Aquí, Sí. Se ha producido un giro dramático en el acontecimiento. O 2 o 3 de giros dramáticos. Bueno, pues que ha plogut, que no sé què, els que havien de venir pobres superbé, o sigui, han estat una estona i ja quan hem dit que això començava a les 6 i portaven des de les 4 han marxat. És que són molt petits. Són molt, i és entendible, o sigui, no és que, ai, què seria... No, o sigui, Nosaltres els hi hem dit que no feia falta. Que es quedessin, que quan estiguessin cansats, que podien marxar amb tota la tranquil·litat. I ara pues, són les... O sigui, el teoria comença a les 6 i no són ni les 6 i estem anant al puesto d'inicio. Vale? O sigui que... Amb la calma i tranquil·litat with que the calm, ja està, i no passa res. Pues ara, després ja anirem a fer el d'això. Mira, adéu! Adéu! Que ens estan saludant. Això està guai, perquè tu vas... Perquè així, hola! I tu vas saludant així com el rei d'Espanya, El rei d'Espanya, sí. Espera un moment. Se li ha enganxat. S'ha enganxat. Doncs nosaltres ja hem fet la nostra participació. Ja han desfilat. Ja hem desfilat. Havíem de ser més, però bueno, és igual, no passa Ens res. ho hem passat molt bé. Ja està. Sí, hem hagut d'esperar una mica, el temps ha sigut una mica així, però ens ho hem passat molt bé. Clar que sí, hombre. Ala, pues... Acabem aquí el vlog, no? Sí, no? Sí, ja està. Ala, adéu!